M'han dit que ets un monstre, tu. Encara ets aquí? Ei, per què t'han posat aquí? Perquè et vegi tothom? Fes el que hagis de fer! Puc morir! Sí, ja ho sé, això. Però deixa-ho córrer, fill del capità. En Kobe ja ha pres una determinació. El vaig conèixer de petit, el teu pare. A terra, però formava part de la tripulació d'en Shanks. Era un dels seus homes. Sí, ja he trobat un bon cuiner. Ei, què? Ja estàs content? Has menjat bé, eh? Llami! Recorda que ets un dels nostres! No sé de qui és aquesta bandera, però sé que és una bandera per la qual es dona la vida. I no es pot onejar mai perquè sí. Això ho heu de tenir ben clar, desgraciats. Sí que et queden coses, Bibi. Ens tens a nosaltres. Tu ets dels nostres! Qui et penses que sóc, jo? M'és igual a mi qui siguis. Jo l'únic que sé és que et guanyaré! Doncs ara repicaré la campana i a tu també! Enviaré de dret a l'infern! Rifle de goma! Goma! Que ràpid! Burro! Sabies que no tenies cap possibilitat de guanyar-me! Ni que Robin! Encara no t'ho he sentit dir! Vull que diguis que vols viure! Potser sí que sóc un pelacanyes. Potser trec el nas on no toca. Però no em penso deixar esclafar mai. Per ningú! I et faré escopir totes les ombres en un segon! Ostres, no n'he pogut salvar ni un! Em pensava que aquest cop ens escaparíem junts! Moncure, sempre m'has ajudat tu a mi només! Eis! T'hem vingut a buscar! T'hem vingut a salvar! Zoro, Usopp, Sanji, Nami, Chopper, Robin, Franky, Brook i també Ace i Sabo! Amics meus, us prometo que en farem més fort!